Ens han enganyat, silenciat, estafat, ens han mentit, ens han robat, ens han extirpat els records d'arrel fent-nos fora de les nostres cases, ens han empresonat, detingut, ens han tret els ulls, ens han encadenat les mans, ens han fet córrer, sagnar i plorar d'impotència i de ràbia. Ens han volgut estigmatitzar per continuar ignorant-nos, per deixar-nos sense res, sense drets, sense feina, sense prestacions ni ajudes, sense futur, sense present, sense esperances ni somnis. Ens han condemnat a la ignorància, desmantellant l'ensenyament públic, convertint la universitat en un luxe de quimera impossible per les nostres butxaques. Ens han relegat a la funció de ser mà d'obra barata. Ens necessiten ramat obedient. Es pensen que poden domesticar-nos. Fan negoci amb la nostra salut, amb les nostres malalties, obligant-nos a pagar fins i tot per conservar la vida. Ens llencen al pou de la precarietat, de la fam, de la pobresa més absoluta, de l'exclusió social, i s'han enrigut de nosaltres, indiferents al nostre patiment. I quan hem sortit al carrer per protestar, per mostrar-los el nostre desacord, ens han colpejat, ens han agredit per no acatar les seves imposicions i els seus espolis. Ens utilitzen apropiant-se de la nostra història, del nostre llegat cultural i lingüístic, dels nostres sentiments i anhels col·lectius, del nostre dret a decidir allò que som i volem ser, del nostre dret a constituir-nos i autogovernar-nos en comú. Volen fer-nos creure que la voluntat d'un poble és malviure en la subordinació, a l'angoixa i en la misèria a la que els seus governants el condemnen. Volen fer-nos creure que no hi ha alternatives, que el tedi i la frustració en la que vivim són inevitables, que la separació, la por i l'aïllament són habituals, que no hi ha res a fer, que això és el que hi ha. Però nosaltres no acatem. Sabem que no hi ha res pitjor que la resignació. Sabem que no hi ha res pitjor que quedar-nos quietes esperant uns resultats, unes solucions que mai no arriben. I ara diuen que tornem a comptar. Aquest 25 de novembre tornen a necessitar-nos. En serem còmplices? Fem-ho impossible.